A mi i a molts de professionals de l'educació, des de fa anys, el camí que ha recorregut Catalunya en matèria educativa sempre mos ha agradat i hem estat en contacte. Però, evidentment, Catalunya va fer primer un pacte per l'educació. Catalunya té les transferències educatives des de fa molt de temps. Nosaltres ara farà 10 anys, aquest curs ha fet 10 anys, o el curs que ve, la qual vol dir que nosaltres tenim molt de camí per recórrer. En aquests moments jo estic presentant les bases per iniciar aquest camí. Vull dir, aquí no hi ha conflicte lingüístic, no havia conflicte lingüístic. Vostè mateix ha recordar que el Pla de Normalització Lingüística és de l'any 86. Tota la normativa lingüística que aquesta comunitat l'han aprovada, s'ha aprovat al Parlament, impulsada per el Partit Popular, en governs del Partit Popular, tant d'en Canyelles com d'en Matas, i ens sorprèn molt ara aquesta utilització que s'està fent com a instrument de confrontació política. Vull dir, això és una confrontació contínua al Parlament perquè estan cercant fer oposició o perquè estan veient que a certes comunitats estratègies d'aquest tipus li han servit. Posem per cas Galícia. I sembla que hi ha una consigna que a més també està recolzada per ser mitjans de comunicació, hi ha una consigna per fer de la llengua un instrument absolut d'oposició i de conflicte